Hola xics, hola xiques. Anem a veure com podem simplificar fraccions fins treure la fracció irreductible, que és la que ja no es pot simplificar més. Val? Mireu, hi ha dues formes de fer-lo. Una és anar dividint dalt i baix per el mateix número. Val? 12 i 20 són números parells, aleshores els dos es poden dividir entre 2. 12 entre 2, 6 i 20 entre 2, 10. Continué obtenint dos números que són parells. Aleshores, torne a dividir dalt i baix per el mateix número. 6 entre 2, 3 i 10 entre 2, 5. Com veig, ja no puc dividir 3 i 5 per el mateix número. Aleshores, aquesta seria la fracció irreductible. Anem a fer els mateixos números fent el màxim comú divisor. Val? I hem de fer el màxim comú divisor dels dos números que volem simplificar, de 12 i 20. Així obtindrem el número per el qual dividir i que obtinguem aquesta fracció a la primera. Val? Fem la descomposició de 12 i de 20. Descomposar és molt fàcil i ja la tindríem. Per a fer el màxim comú divisor hem d'agafar els números repetits al menor exponent. En aquest cas, sols es repeteix el 2 al quadrat i aleshores és el que hem d'agarrar. Val? Aleshores, el màxim comú divisor és 2 al quadrat, que és 4. 4 és el número per el qual podem dividir 12 i 20 i obtindré aquesta fracció. Anem a provar-ho. 12 vintens, 12 entre 4, 3 i 20 entre 4, 5. Com podeu veure, obtenim la mateixa fracció irreductible. En aquest cas, són números fàcils i això és prou apressa, però en altres és prou convenient fer el màxim comú divisor, que si recordem les paraules ens donarà el número més gran, el màxim número per el qual podem dividir 12 i 20. Val? Vinga, amb quin mètode vos quedeu? Espero que vos isquem bé. Adeu.